Avui concentrem-nos en la presentació de l'agenda llatinoamericana, que com sempre és un honor que la puguem presentar aquí a Tarragona a través dels comitès Òscar Romero. Us llegiré el manifest. La pau és l'únic camí. Fa 4 anys, les entitats que integrem la coordinadora d'ONGs de Tarragona, amb el suport del Departament de Cooperació de l'Ajuntament de Tarragona, vàrem creure adient organitzar la Setmana dels Drets Humans, fa 4 anys. Ho fèiem en primer lloc per la necessitat de retrobar-nos físicament amb la ciutadania. Tot just sortíem de la pandèmia. I també per copsar com estàvem en relació amb els drets humans i la seva vulneració, en temes de feina, d'habitatge, subministrament d'aigua i llum. Hem necessitat pocs anys per comprovar que no tot aniria bé i que no sortiríem de la Covid a 100 millors persones. Ho sentim, tenim males notícies, perquè a l'abril del 2024 es va presentar l'informe anual d'Amnistia Internacional sobre drets humans. En ell, la secretària general, Agnès Calmar, ens deia: el 2023, la nostra metafòrica màquina del temps ens portà a un descens als inferns, les portes dels quals havien estat tancades a pany i forrellat l'any 1948. El món va dir aleshores mai més, després d'una guerra mundial on moririen 55 milions de civils després d'enfrontar-se al terror de l'Holocaust. Tanmateix, les bases morals i jurídiques d'aquest mai més esclataren en 1.000 bocins l'any 2023. S'ha faltat els principis consagrats a la Carta de la ONU, els convenis de Ginebra, la Convenció sobre el genocidi i el dret internacional dels drets humans. En el cas de les autoritats israelites, això resulta ben clar. També els Estats Units han desenvolupat un paper destacat, com també les autoritats de la Unió Europea en aquest desgavell. Tots aquests agents han demostrat que estan disposats a posar en perill tot l'ordenament basat en normes del 1948, desmuntant els principis en el que es basen la nostra humanitat i universalitat comunes, com també han desmantellat la nostra capacitat global d'evitar el pitjor. El panorama és d'una alarmant repressió dels drets humans i constants violacions de les normes internacionals, tot plegat enmig d'una desigualtat mundial cada cop més profunda, amb superpotències que competeixen amb la supremacia i una crisi climàtica que va, com sabem, en augment. L'Escola de la Cultura de la Pau de la UAP, en el seu informe que es diu Alerta, sobre conflictes, drets humans i construcció de la pau, ens informa que durant el 2023 es van comptabilitzar 36 contextos de conflictes armats, 36, la xifra més alta des del 2014, i que es van identificar 114 escenaris de tensió a tot el món, 6 més que el 2022. La diferència entre conflicte i tensió té a veure amb el nombre de víctimes mortals, si està per sobre o no de 100 en un any. Els conflictes, com les àrees tensionades, la majoria tenen lloc als continents d'Àfrica i d'Àsia, i pel que fa a les motivacions, el 33% dels conflictes giren entorn als recursos. Segons ACNUR, el primer semestre del 2023, la xifra global de desplaçaments forçats s'elevava a 110.000 milions de persones, que es diu aviat. Una altra xifra vergonyosa és la de més de 5.000 migrants morts a les nostres mars, a la ruta del Mediterrani. Només els 6 primers mesos d'aquest any, 6.000 més que l'any passat. També del Centre de l'As per la Pau, en el seu darrer treball, la Banca Armada i la seva corresponsabilitat en el genocidi a Gaza, constata el finançament, atenció, de Banc Santander, BBVA i Caixa Bank, amb K o amb G, també podríem dir, a empreses d'armament que proveeixen d'armes i municions a Israel. I d'aquí uns dies veureu com els directius d'aquests bancs presumeixen cofois d'uns beneficis extraordinaris. Quin fàstic i quina ràbia. El que no ens diran és quants hospitals han hagut d'arrasar, quantes incubadores deixar sense funcionament, quants nadons tirats per les aules. Ho hem vist en aquell genocidi televisat. Quants nens, quantes nenes morts i mortes, quantes dones fetes bocins. Però parem. Què més ha de passar per adonar-nos que aquest camí ens porta a l'abisme i que d'aquí no en sortim millors persones, que l'odi engendra més odi i que només la pau el pot dissoldre?
Tinguem el valor de reconèixer-ho, tinguem el coratge de canviar de ruta. No hi ha guerres santes ni bones, totes les guerres maten, es cometen genocidis il·legítims, desplaçaments forçats, fam, destrucció d'infraestructures econòmiques, socials i familiars, entre altres. Representen l'extermini dels drets humans. Reivindiquem les paraules de Gandhi, no hi ha camins per la pau és el camí, i volem que no es quedi només en paraules. I acabo. La pau ens garanteix la llibertat de circular per tot arreu. També els migrants a la recerca d'un futur millor, per expressar-nos sense embuts i sense por. És la primera condició per viure amb dignitat. Ens protegeix de no ser perseguits per la nostra identitat, religió o color de pell. La pau és la millor garantia per l'acompliment dels drets humans. Ara per ara, la prioritat que tenim és que deixin de matar a totes les guerres i a tots els conflictes. Ja en tenim prou de morts. Per això és imprescindible un alto al foc permanent, perquè les guerres no les acaba guanyant ningú, però sí que les perdem totes i tots. Cal impulsar una nova cultura de la pau basada en 1. L'abolició de la guerra i el compromís d'arribar a acords pacífics que solucionin els conflictes. 2. La pràctica de la no violència. 3. La promoció de drets humans. Més, el respecte dels drets dels infants. La promoció del desenvolupament econòmic i social sostenible. La reducció dels desequilibris econòmics socials fins a erradicar la pobresa. La construcció de la seguretat global i el desarmament progressiu. L'esforç per protegir el medi natural de les generacions presents i futures, el respecte i el foment de la dignitat, de l'igualtat, de drets i oportunitats de les dones i els homes, l'eliminació de les formes de racisme, xenofòbia i dels actes d'intolerància. Sense pau no hi ha drets humans. Indígenes i afrodescendents, defensors dels drets humans, periodistes compromeses, migrants. I davant d'això, la cultura de la pau, amb pràctiques de vida quotidiana, com el consum responsable, les mediacions. Les noves generacions i els joves hi tenen un paper clau. Apel·lar a aquests joves i fer-los hereus dels moviments del segle passat, on la consciència no violenta va sobresortir amb força i fermesa, és el missatge que volem donar. L'agenda llatinoamericana mundial et convida a reflexionar i convertir tot això i molt més en una nova tardor solidària. Apropa't i fes-la teva. Ara sí, ja farem la presentació de l'agenda llatinoamericana del 25 i us presento el ja conegut, m'imagino, per tots vosaltres, pràcticament, i alguns més que d'altres, no, Lluís? Amb molts d'anys de lluita compartida, iniciant amb l'objecció de consciència. Martí Olivell i Soler és objector des del primer grup de Can Serra de l'any 1975-77, just en el moment de la lluita de l'objecció. Ara és membre de l'associació Josep Vidal Lletja i Liceu Vidal, que són uns premis que es donen a Reus, concretament. Bueno, es van donar algun any aquí a Tarragona també al començament, però s'ho ha quedat Reus, podríem dir. I és sobre... És que hi ha algun company de Reus aquí també. Continuem. Ara és director, el Martí és director del Centre d'Estudis Joan Bardina, d'Ecococent, i de Nova Novac. Actualment és un dels impulsors dels col·lectius de lluita no violenta i de la campanya Aturem les guerres. També promou la campanya FASA, que per cert, ja sabem que hi ha estat també un temps ell allà a Palestina amb aquesta campanya, que no sé si avui se'n podrà parlar. Defensa per Palestina per la protecció desarmada de civils de Cisjordània. Autor de recents llibres d'autodefensa no violenta i manual de dissuasió civil no violenta, i també del conte El planeta de foc.
Bé, bona tarda. Gràcies per omplir la sala. Escolta, això és tot un èxit. Gràcies al Comitè Òscar Romero, organitzador de l'acte dins d'aquesta Setmana dels Drets Humans a Tarragona, que he tingut l'honor que alguns altres anys, com l'any passat, també heu demanat de compartir experiències i coneixement. També gràcies a tot l'equip d'Aturem les Guerres, que continueu ja quasi fa 2 anys plantats davant de defensa, igual que nosaltres a Barcelona, igual que una vintena de grups a tot Catalunya. Petites cosetes, petites llavors que sembrem, perquè en aquest món embogit a tothom li sona molt lluny la guerra, però ja hi estem participant en una o altra manera. Si més no, allò de canons o mantega. Tot el que es dediqui a defensa no es dedica ni a defenses alternatives no violentes ni a la millora de la vida de la gent. I heu vist que el nou secretari de l'OTAN ja ahir reclamava que ens hem d'acostumar a reduir la despesa en serveis socials perquè la defensa i la seguretat és més important que totes les altres coses. De fet, en les guerres el que passa és que es perden tots els drets. No només perds la vida o un tros de cos o la teva casa i moltes altres coses més, sinó que tots els drets i llibertats que un poble porta lluitant durant temps, amb la guerra desapareixen tots, perquè tot baixa, diguem, el llindar de dignitat baixa i, per tant, es perd tot. Doncs aquest senyor ja ho avisa tranquil·lament, ja diu, no, només per preparar-nos a la guerra, compteu que ja anirem reduint la despesa en afers socials, per dir-ho així. Bé, l'objectiu d'avui, bàsicament, és fer-vos venir ganes de comprar i de llegir l'agenda llatinoamericana del 2025. Gran part de vosaltres suposo que ja en sou subscriptors habituals, però pels que no, repassarem 4 coses per contextualitzar-la. Fa 34 anys, o sigui, en el 92, el Vigil i el Casal d'Àliga els va semblar que la millor manera de celebrar aquella cosa tan terrible del quinto centenario doncs era precisament donar veu als pobles llatinoamericans i recordar tota la gent que estava lluitant de formes diverses per intentar revocar o canviar aquest colonialisme que continua ben present a tot arreu del món sota altres formes, però que especialment a Llatinoamèrica es continua patint. I, de fet, val a dir que s'està distribuint ara a 26 països i es tradueix a 5 idiomes. O sigui, és el llibre d'aquest estil més divulgat en més llocs i en més idiomes. En el cas de Catalunya se n'han fet 1.300 en català i 1.300 en castellà, i aquest any hi ha la novetat, que aquí no us ha arribat, però que si cal suposo que es pot demanar, que en comptes de l'agenda completa amb tot el dietari, que és intercala articles, doncs han publicat només els articles. Això fa que aquells que ja no utilitzem gaire les agendes de paper, doncs almenys puguem tenir els continguts aquí a l'abast. Què s'han fet aquests anys? Doncs mira, la del 92 va ser precisament 5è centenari la veu dels vençuts. Per tant, donava veu a la gent que es commemorava que havien estat vençuts. Però s'han tractat moltíssims temes, una altra humanitat, una altra comunicació, una altra economia, llibertat, drets humans, desigualtat i propietat, ecologia integral, igualtat de gènere, resiliència comunitària, i l'any passat de colonitzar el món. Una visió alliberadora. Aquest any, enguany, és no violència i joventuts, en plural. També podríem parlar de no violències i joventuts, tot en plural, perquè totes les coses sempre tenim matisos, com els feminismes. Val a dir que el subtítol és Cultura de Pau, per tant agafen el concepte de no violència en un sentit molt ampli, també en sentit específic d'actituds, de formes de lluita, i intentaré, en l'estona aquesta que tenim, fer una mica de spoiler i llançar algunes de les idees que m'han semblat suggeridores. Òbviament no puc parlar dels 50 articles que hi ha, però alguns d'ells que m'han semblat interessants. Quasi tots els articles són breus, quasi tots tenen 2 pàgines,
però n'hi ha alguns d'una i alguns de 3, o 4, en algun cas, no sé per quin privilegi poden escriure més que els altres, però si el que escriuen és interessant val la pena perquè a vegades en una pàgina costa explicar temes complexes. És útil qui faci servir l'agenda i qui no també llegir-ne un cada setmana, perquè clar, normalment tenim un degoteig constant de la manera d'entendre i de veure el món del sistema a través dels mitjans de comunicació. Hi ha un article molt interessant aquí del Julian Assange, no?, que diu la gent no li agrada les guerres. Diu, només en els últims 50 anys totes les guerres que hi ha hagut han funcionat perquè els mitjans de comunicació ens han desinformat, ens han construït la cultura de guerra, la necessitat de la guerra, la por de l'enemic, i al final la gent acabem acceptant perquè només veiem una part de la realitat. L'avantatge d'aquesta agenda és que cada setmaneta podem tenir una píndola, no?, un petit virus que va contrarrestant els virus generals que ens va col·locar al sistema i que al final ens porta a la desesperança. Sentir cada setmana o llegir cada setmana una persona d'un país diferent, home, dona, jove, gran, que van passant el seu missatge, doncs és una espècie de vacuna, no?, que ens protegeix d'acabar-nos creient tot el que ens expliquen, que quasi sempre està ple de mentides o de trossos de veritat, per acostumar-nos a això, el que diu el senyor de la OTAN, acostumar-nos a que la guerra és inevitable i que ens hi hem de preparar i ens hem d'estrenyar tot perquè la guerra sigui possible. Val a dir que no sempre la versió catalana i castellana són idèntiques. En general s'hi pren algun article diferent. I el Jordi Pujades, que és un dels que empeny això, m'ha dit l'article que tu vas fer el 2020, ara, en català, doncs ara surt en castellà aquest any, en la del 2025. O sigui que si només agafeu la versió catalana no us entrareu. Però, com que té molt a veure precisament amb el títol del tema, descriuré algunes de les coses que explicava allà perquè crec que ha estat un dels elements que també ha inspirat aquest any la dedicació a la no violència, perquè en aquests 36 anys no n'havíem parlat mai directament, no? Compteu que Llatinoamèrica fa 36 anys se sortia de totes les tradicions guerrilleres, d'alliberament, de lluita armada, no?, i això ha estat molt latent allà. Òbviament, tota la via dels que fan l'agenda llatinoamericana són la gent de la teologia de l'alliberament i sempre hi ha hagut una aposta molt clara per la no violència, però a vegades feia una mica de mandra parlar-ne, no?, perquè tenim associat que no violència és igual a sense violència, que és el primer pas. I com que tenim associat que l'única forma de defensar un dret és una causa justa, una legítima defensa, i això l'única forma que hem après normalment és amb violència, si tu dius no violència és com si diguessis no acció, és com si reconeguessis que et dones per vençut. És a dir, passivitat. Alguns dels articles ho expliquen molt bé, això, no? Diu, la no violència no només renuncia a la violència, sinó que renuncia a la passivitat. És molt interessant, això. Per tant, quan algú diu no violència activa, o nosaltres en diem lluita no violenta, per mostrar la idea de que no és... O sigui, fixeu-vos el virus que ens hem fotut al cap, no? És a dir, acció és igual a violència. Acció alliberadora és igual a violència alliberadora. És terrible, això, Perquè, clar, l'experiència que hem agafat al llarg dels anys és que el millor ideal del món, quan tu hi vols lluitar amb les armes del teu opressor, arribes convertint-te, i tenim alguns casos molt propers a Llatinoamèrica, en què les millors revolucions acaben pervertides perquè t'acostumes al poder i el poder s'ha aconseguit a base de la violència i després l'has de mantenir a base de violència i els teus propis amics els liquides, no? De formes més o menys directes o indirectes. Sé que és un tema molt complex, cadascú té la seva opinió, la seva sensibilitat, no vull jutjar la visió de cadascú, simplement l'agenda llatinoamericana d'aquest any aposta clarament per la no violència en els seus diferents aspectes com a via més coherent per aconseguir el món que volem. I en aquest sentit,
com lluitem pels drets davant de l'extensió de règims autoritaris o de guerres o d'operacions o d'explotacions, d'agressions de tot ordre que hi havien fa 30 anys i que continuarà havent-hi ara, en alguns casos exagerat, no? Clar, el primer de tot és que un règim autoritari no té per què ser formalment no democràtic, és a dir, avui estem veient que règims aparentment que compleixen uns certs elements d'estat de dret i de democràcia, eleccions lliures, llibertat d'expressió, tal, tenen uns tics o unes tendències autoritàries molt fortes, de manera que, no, ho vivim aquí, es viu en molts llocs del món, en nom de la democràcia, de fet, s'està treballant a favor de minories i en contra de les majories i una part de la gent hi cau i els vota. O sigui, per tant, el Hitler també el van votar. Atenció, vull dir que això sempre hem d'anar molt alerta que el formalisme democràtic no estigui amagant règims autoritaris molt perillosos. Davant d'aquesta amenaça de l'autoritarisme i de les guerres tenim dues opcions. O bé evadir-nos i dir, escolta, això és molt complicat, jo què vols que faci? Jo tinc la meva vida, el que important és que jo i els meus fills tirem endavant perquè el món és molt complicat i ja està. O bé lluitar. Lluitar com han fet a totes les generacions, unes minories que han buscat diverses formes de lluita per intentar aturar aquestes onades que són derives autoritàries, guerreres, violentes, amb dràstiques conseqüències per la majoria de la població, no? Ara, quines formes de lluita són possibles i desitjables per lluitar pels drets i llibertats? Bé, alguna cosa hem anat aprenent durant aquests anys. De fet, els objectors ja intuïem en aquell moment, no? I la gent que no va fer objecció però que ha donat suport i que va entendre el moviment, que no només la mili, com hem vist en aquest reportatge ara tan terrible, era un cau de desgràcia humana i de violència contra els joves, fet pels mateixos joves veterans i amb el silenci i complicitat de tota la cúpula, no? Jo això en aquell moment no ho sabia, francament. O sigui, ara m'he donat compte que a part del que vam gaudir muntant una alternativa al servei militar ens vam estalviar d'uns problemes enormes, no? Que molta gent sabíem que passava però no amb la cruesa. Avui ja han dit que ja hi ha 40 o 50 persones que han telefonat a la directora d'aquest programa dient jo també, em van violar, ho van intentar, un company o un familiar es va suïcidar, o sigui, això és un parèntesi, és a dir, ni que els exèrcits no fossin aquest cau de cafres, tenen molts altres problemes, però si a sobre s'hi afegeix això ja és innombrable, no? Llavors, en una lluita contra la falta de llibertats, contra la violència institucional, contra la mentida, la manipulació, la repressió, la tortura, la presó, sempre és millor una lluita que no hagi de recórrer aquests mateixos reprovables mitjans. Oi que estaríem d'acord amb això? Això seria el sense violència, sense violències en el sentit que tot això són coses que quan tu entres en la lluita, sigui perquè han matat el teu amic, sigui perquè han violat una germana, sigui perquè no sé què, ja no estàs defensant una causa noble, tu ja estàs sobrevivint o sobrevisquent, no sé com s'ha de dir, a la brutalitat en la qual tu et poses allà i per tant ja tot és justificable, no? I això per diversos motius. Primer, perquè és molt difícil vèncer el monopoli de la violència de l'Estat amb les mateixes armes. Potser en algun altre moment de la història hi havia un Robin Hood que era capaç de fer no sé què, no? Ja les va passar una mica canotes, no? Però podem construir aquestes coses. Avui en dia, no només amb el control de les armes, sinó amb el control brutal del propi sistema telemàtic, informàtic, d'espionatge, de totes aquestes històries, el marge que tenim de moviment és cada vegada menor. No ens en donem compte perquè som còmplices de la pròpia sistema que tenim que ens controlen, enteneu? I et fa mandra prendre mesures de seguretat i a mi no em passarà. Bueno, doncs a mi m'ha passat, jo estic en el sumari secret de la Guàrdia Civil acusat de terrorisme com pel tsunami democràtic, no? I em col·loquen allà no sé quantes històries. Tenen una capacitat creativa enorme. Clar, a mi m'ha afectat poc, crec,
perquè jo ja estava entrenat des de fa 50 anys a enfrontar aquestes coses, però la majoria de la gent, jo fa la seva vida, més ara ja estic jubilat i em pagueu entre tots, no? Bueno, la meitat d'aquí ens paguen, un terç ens pagueu a tots els 2 terços. Però vull dir que clar, impacta molt, no?, veure com transcriuen les teves converses, no?, o com han intentat ficar-se en el teu telèfon durant 5 mesos seguits amb sol·licitud de la Guàrdia Civil, del fiscal i del jutge, que dona autorització cada mes perquè, com que no han pogut entrar per problemes tècnics, ho tornen a aprovar, sense cap base de res, només de dir ja sabem que és un no violent conegut, però sempre que ell fa un missatge, la manifestació acaba en violència. Per tant, ell és el responsable de la violència de la manifestació. És fantàstic, eh? O sigui, hi ha les finances creatives, doncs aquí ara ja hi ha els informes i les investigacions creatives. Bé, poso això com a exemple perquè, clar, cada vegada és més difícil pensar que com que la via pacífica, democràtica i tal no funciona, doncs anirem a la lluita armada i llavors ho resoldrem tot. Bé, qui pensi això, doncs que ho provi, diguem, no? Però jo crec que en la majoria de casos aquí és impossible i en els llocs on és possible ja veiem les dinàmiques que es creen, que al final ja no saps qui és qui, ni qui està a favor de qui, ni qui financia qui, enteneu, no? Perquè, clar, muntar un exèrcit no és fer un còctel molotov. Tu has de tenir armes i aquestes armes algú te les ha de proveir i aquell que te les proveeix et cobrarà. Cobrarà calés que has de treure de la droga o calés que has de treure d'extorsions, o si aconsegueixes vèncer, després t'ho cobrarà d'alguna forma amb la influència del seu país en la política que tu puguis tenir. No cal posar exemples perquè tots els llegim cada dia i ja veiem els embolics que hi ha pel món. En les lluites armades, un altre tema, hi acostuma a participar la gent jove i forta. Bé, almenys això era abans, cada vegada pot estar més distribuït, però bàsicament són homes i joves perquè encara està vinculat al tema de tot això. Clar, et perds, si la causa és justa, si la causa és noble, et perds la participació de tota l'altra població, de totes les edats i d'homes i dones, no? Enteneu? I per tant, com que una causa, si no té molta gent que la defensa, per més que una minoria digui hem guanyat, de què serveix si l'altra gent no ha participat en allò i a més s'ha imposat a la força, no? Els règims autoritaris saben que en el camp de la violència tenen les de guanyar i utilitzen la repressió contra totes les vies pacífiques per generar frustració o infiltren agents, no? Ja ho hem vist contínuament, apareix que la nòvia d'aquell que era... Enteneu això? O sigui, és que és de pel·lícula, però ens està passant. Bé, ens enterem d'algun cas que ha passat, però imagineu tots els casos que no sabem. Bueno, últim tema de per què això, quan hi ha violència ja no es parla de l'objectiu noble de la lluita pel qual tu has començat a lluitar, sinó que ja només es parla dels desastrosos mitjans emprats i de tota la desgràcia i violència que genera la clandestinitat i tot el que es deriva d'aquestes coses. Bé, jo crec que això ens hauria de servir de vacuna, però clar, com que tenim associat que l'única forma de lluita és la violenta, si la violenta té tots aquests desavantatges, llavors ens quedem fotuts. Llavors diem, no, volem una via pacífica que aconsegueixi la independència, que aconsegueixi alliberar-nos, que aconsegueixi no sé què, però sense córrer riscos. Ah, no, això no val. O sigui, no, tranquil·la. Tothom té dret aquí a participar. Que sí? Molt bé. No, i ara... Encantat. Cap problema. Llavors, el tema és si la via cívica, pacífica i democràtica i judicial, us sona tot això, resulta que no és possible, que no funciona perquè en el marc en el qual allò que creiem que podria passar no passa, doncs resulta que hem de tenir una altra solució. Llavors, què fer? I aquí tornem a tenir el dilema següent, o ens repleguem, no? Escolta, això va ser molt bonic, deixem-ho estar perquè què hi farem? Els altres són massa forts. O traiem la ràbia i la frustració esperant que els aldarulls i la violència faran recapacitar l'adversari, llavors es tracta de, la gent treu la ràbia d'això, o bé apostem per la lluita no violenta, no hi ha més. O et replegues i dius ens han guanyat,
o tornes a l'acció, més aviat més rabiosa que no pas estratègica, o tenim la lluita no violenta que no sabem massa com fer. Perquè aquesta és la realitat. Mirem els diferents moviments en els quals participem o hem participat i ens costa molt trobar una forma que no només renunciï a l'ús de la violència, sinó que construeixi un moviment amb una estratègia, unes actituds, unes accions coherents entre elles per aconseguir aquells objectius que estàs buscant. I així com la doctrina militar i l'entrenament dels soldats requereix temps i és acumulatiu, en el camp de la lluita de la ciutadania pels seus drets o contra les guerres o el que sigui, sabem molt poc. O sigui, ens quedem que sigui pacífic. Bueno, amb el que sigui pacífic te la foten per totes bandes i no n'hi ha prou, no? I això apliquem-ho en molts casos que els patim tots. Llavors, què cal? Doncs és un canvi en la comprensió del conflicte, és a dir, suposadament, el suposadament fort, no? És fort no perquè té armes o diners o tribunals, que és el que pensem que per això és fort, sinó perquè el suposadament feble som febles mentre obeïm i cooperem i col·laborem amb el fort. Aquest és el canvi de perspectiva. Sempre hem dit, no, clar, és que l'altre és tan fort i jo no puc fer res, tenen armes i policies i presons i multes i tot això, nosaltres què podem fer? Bueno, però nosaltres som majoria, l'1%, us sona això que ja diuen que és el 0,1%, Com pot ser que el 0,1% del món ens tingui a tots dominats i nosaltres estiguem cadascun al nostre cauna fent? Doncs la lluita no violenta es fonamenta en un canvi d'estratègia, fer emergir el conflicte latent. La gent tenim por al conflicte, no? Jo el primer, Quina mandra, no? Doncs resulta que si els conflictes que estan creant desigualtat, que estan oprimint, que estan creant i aplicant violències de tot ordre, per por a fer-lo emergir el tenim tapadet, doncs mira, es mantenir el que es diu l'statu quo, o sigui, el món funciona en pau i tranquil·litat perquè no hi ha conflictes. Sí que hi són, el que passa és que no els veiem, i quan algú aixeca una mica la veu, o algú es planta, o algú fa una acció especial, llavors diu, ui, ara correm, l'habitatge, no? Vaga de lloguers, vaga de lloguers, això sí que no, això sí, mira, doncs ara que s'està organitzant ja comencen a moure, no? Hi ha 50.000 habitatges, no sé com els construiran, etcètera. Doncs totes les coses així has de fer emergir el conflicte, al contrari a la passivitat. Us recordeu que abans he dit no violència és sense violència i sense passivitat. Ara, no n'hi ha prou de denunciar, això és el que estem acostumats. Si hi ha tal problema, el denunciem. Molt bé, fem una pancarta, fem un escrit, fem un manifest, fem una manifestació, estem en contra d'això, molt bé. Si només denuncies i en un sistema com aquests autoritarismes democràtics, no? Que aparentment són democràtics però són autoritaris, no pinta res, els importa res que hi hagi 1,5 milió de persones que sortien durant uns quants anys aquest tema o qualsevol altre tema, perquè com que les manifestacions són legals, doncs tu manifesta't, però nosaltres no canviarem. Per què? Perquè no toques interessos, no toques la butxaca, no toques la imatge, no toques el prestigi. Llavors, una lluita que no toques interessos de l'adversari és una lluita que l'adversari continua fent tranquil·lament. En els llocs on està prohibit manifestar-se, doncs llavors allà sí manifestar-te ni que sigui una persona, et jugues la vida i et maten a 500 i allò és un terratrèmol, no? I per això ho reprimeixen. Però en els llocs que estan acceptats formalment les llibertats, doncs allà no passa res. Per tant, no n'hi ha prou de denunciar. Hem d'estudiar com deixem de cooperar. Les vagues, els boicots, són formes tradicionals de fer això, però no n'hi ha prou de dir boicot, desinversió sobre Israel. No, tu has d'organitzar, has de dir anem per aquesta empresa i quan aquesta empresa caigui, perquè li haurem fet mal amb el 20% de les vendes, espantarem a la següent. Però si no en toquem cap i repartim molt pluja fina, no? Canviem de banc. Bé, està molt bé canviar de banc, però algun dels grans bancs ha patit alguna cosa perquè hi hagin hagut alguns milers de persones que s'han passat a banca cooperativa? Home, han fet campanyes, és a dir, veien el perill, però clar, cada vegada es mengen entre ells, cada vegada són més grans i totes les caixes van desaparèixer, se les van carregar, se les van menjar i ens hem deixat fer, diguem, no? O sigui, ara hauríem de construir un sistema financer alternatiu quan fa 4 dies ens l'hem deixat perdre.
i érem, teòricament, els dipositants i érem copartíceps de poder decidir sobre aquestes coses, però ens han agafat amb el peu canviat. Per tant, denunciar, no cooperar, desobeir l'objecció, per què va tenir força? Si haguéssim marxat tots a l'estranger, com feien una part dels joves, o es tallaven el dit, per no poder... o es feien un certificat, com el ministre Serra de Defensa posterior, que no estava bé del cap i s'escaquejava de fer la mili, no hi hauria hagut moviment d'objectors. I al no haver-hi hagut un moviment d'objectors, la mili hauria continuat tranquil·lament fins que ja no els necessitessin. Ara ja diuen que volen tornar-la a posar tot arreu. Per tant, la desobediència, a diferència de la no cooperació és jo no coopero, els col·laboracionistes us sona això, no col·laboro, no coopero amb aquest règim, deixant de fer això, però normalment això que faig és legal. Jo tinc la llibertat de comprar aquí o de comprar aquí al davant, o d'estalviar aquí o de votar o deixar de votar. Però en canvi la desobediència és no. Una llei que considero injusta, o fins i tot una llei que pot ser justa però per una causa superior, jo la desobeeixo, ho faig públicament, faig emergir el conflicte, faig que hi hagi repressió i aquesta repressió pot convertir-se en un bumerang sobre l'altre. Si el PP Beunza no hagués començat als 70 i nosaltres no haguéssim començat als 75, ara l'any que ve farà 50 anys de tota la moguda aquesta, no hi hauria hagut 1 milió d'objectors, ni 50.000 insumisos, ni 1.000 anys de presó. I en 30 anys es va acabar la mili, entre altres factors, perquè no els hi quedava personal per anar-hi, Hi ha molts altres, o sigui, tampoc ens hem d'adjudicar tota la victòria dels últims, però hi vam contribuir, almenys culturalment hi vam contribuir, de tal forma que després part del procés català pacífic i part de les manifestacions contra la guerra d'Iraq són fruit d'una mentalitat creada durant molts anys, durant 30 anys, de les famílies que van veure, que van viure, que les coses s'havien de plantejar d'una altra manera de cara als exèrcits. Ara bé, tot això és per aconseguir negociar, o sigui, tu t'has d'enfortir. Un dels autors d'aquí, ell diu, on hi ha la força en què hi hagi molta gent determinada per aconseguir un objectiu? Per tant, tota acció que porti que molta gent s'hi sumi, t'enforteix. Si és una acció minoritària i molt agressiva i la gent no combrega amb allò, doncs allò a vegades no passa res, passen les derives que hi ha. No vull allargar més això, recapitulem. La lluita no violenta no és només una lluita pacífica sense violència contra la violència i contra la passivitat. És una lluita que entén el conflicte de manera diferent. Qui domina ho fa perquè els dominats col·laborem en la seva dependència, en la nostra dependència. Qui domina, de fet, no pot fer res sense el consentiment, us sona la paraula consentiment ara? Sense el consentiment, sense la submissió dels dominats. Els dominats, per alliberar-se, no han de fer res contra qui els domina. Els dominats només han de deixar de fer, deixar de col·laborar, deixar d'obeir. Han de ser organitzadament insumisos, deixar d'obeir, de comprar, de treballar, de pagar impostos o de menjar, o una vaga de fam és deixar de menjar, No hi ha cap llei que et pugui obligar a menjar. Això hi ha discussions dels juristes que en algun cas ho fan, Si estàs en una presó i consideren que allà dins són ells els responsables de la teva vida. Això seria una mica un dels marcs que està latent aquí i ara voldria simplement destacar algunes dels articles. Val a dir que, com que no pots l'edat dels autors i autores, no sabia si hi havia gent jove. Vaig fer una presentació fa 15 dies a Sabadell i deia, no sé si hi ha joves, i llavors els organitzadors m'han dit, sí, són aquests, i ara us destacaré alguns dels joves que han participat d'ells. Un dels més joves té 15 anys i és el famós Francisco Activista, que suposo que l'heu vist alguna vegada per la tele o això, que ell planteja sobretot l'ecoesperança. Ell diu, com a joves estem amb l'ecoansietat. I hi ha molta gent jove que, a part d'altres factors, el tema aquest de no hi ha futur, el món s'acaba, el canvi climàtic no està passant res, ara la guerra ja ni tan sols a vegades ni la considerem perquè tot plegat ja és un desastre. I ell diu, un noi de 15 anys, colombià, que viu aquí, diu, escolta, fa unes xerrades i organitza grups de l'ecoesperança. Diu, hem de ser capaços de considerar que si la nostra generació no construïm
una alternativa a com funciona el món en tots els àmbits, doncs llavors sí, no només estarem ecoansiosos, sinó que estarem ecodeprimits i desapareixerem. Llavors jo crec que aquest és un missatge, un dels articles molt interessants que trobareu aquí. Hi ha un altre de Girona que ell parla de, no n'hi ha prou de parlar de creixement, que és inevitable, això surt en diversos autors, també la Lola Herrero, la Yayo Herrero també parla molt d'això i algun altre. Diu el decreixement no és una cosa voluntària que a algú se li ha acudit, que mira, hem de decréixer. No, el decreixement és inevitable, perquè en un món limitat, amb creixement molt il·limitat de població i de tot tipus de consum, de recursos, etc., el creixement de productes i de serveis que necessiten de recursos i energia és inviable, perquè si a més això es concentra en molt poques mans comparativament amb tot el món, en un terç, en menys d'un terç, i a sobre aquest 1% encara consumeix més, el que fa és que aquest decreixement, quan tu el vols imposar en els que ni tan sols arriben a poder viure dignament, a més és injust. I per tant, el decreixement serà inevitable, però serà democràtic, equitatiu, si es reparteix adequadament, com alguns encara recordeu les cartilles de reaccionament, no? És absurd, és absurd, però en moments de crisi és l'única manera d'assegurar que tothom menja una mica, no? Sense arribar a això, que ells no en parlen, però ho poso com a concepte, és a dir, pensar que en nom de la llibertat jo puc consumir i puc comprar tot el que em dóna la gana perquè tinc diners i em despreocupo dels efectes que això té sobre qui produeix els recursos i els efectes que això tindrà en el procés de contaminació, etc., és una irresponsabilitat absoluta. Per tant, o decreixem conscientment i assumim el que aquí en diuen la suficiència, és a dir, consumim només allò que és suficient per viure. I tot el que és extra, siguem conscients de que ho hem de trobar una forma de repartir, perquè tot el que jo mengi o consumeixi de més, algú altre ho està patint amb un món limitat, amb recursos cada vegada més escassos i amb més gent en el món. Doncs ell parla no només del decreixement conscient, sinó de la renaturalització, és a dir, com que ens hem anat artificialitzant, ara ens hem artificialitzat en moltíssimes coses, ara fins i tot la intel·ligència ja comença a ser artificial, no? Doncs clar, el fet de considerar-nos els humans per sobre de la natura no ens ha importat perquè són recursos naturals, no? O sigui, són materials que nosaltres, Déu o la història o el món ens ha posat al servei dels humans, que som la punta de l'univers. I per tant podem consumir, depredar o destruir tot perquè som els reis de la creació. Sí, m'enteneu, no? I llavors això està tan ficat també en la nostra psique que ens és molt difícil de fer això. Per tant, hem de decréixer, equitativament hem de repartir, però a més hem de renaturalitzar. És a dir, mira, avui sentia que el Salgado està fent aquesta exposició de 300 fotos de l'Amazònia i ell i la seva dona han creat una fundació i en un dels estats de l'Amazònia estan plantant, 3 milions d'arbres, diguem, no? És a dir, la idea que si només aturem, que no s'atura, perquè cada vegada això, amb els nous governs que estan havent-hi ara, Milei i companyies i Trumps i aquests que neguen tot, doncs aquests tios van a expoliar-ho tot, no? Per tant, o sigui, decréixer per compartir millor i renaturalitzar perquè es creïn les condicions de vida que ens permetin continuar vivint a tots els éssers vius, perquè quan desapareix una espècie nosaltres també estem perdent, no estem per sobre d'elles, no? Hi ha, per exemple, la Mireia Tordera, també és de les joves relativament, parla d'unes trobades que estan fent dones palestines i israelianes utilitzant la comunicació no violenta.
La comunicació no violenta és una cosa del Marshall Rosenberg, un senyor que ha mort fa poc, també crec que d'origen jueu, nord-americà, que va posar en marxa una metodologia. Això ens serveix a tots, o sigui, pels grans conflictes, però pels de cada dia i per entendre'ns a nosaltres mateixos també. En comptes de passar-nos el dia criticant els altres i donant les culpes als altres, si tu vas en tren, aquí no teniu metro, però ja ho sabeu, el metro ara ja no parla ningú i el tren quasi que tampoc. Però quan algú parla, o per telèfon, no parlant amb algú que t'enteres de tot, què fan? Que si el meu marit, que si el meu fill, que si la meva dona, que si el meu cap, que si no sé què. O sigui, ens passem la vida despotricant, carregant la responsabilitat de la nostra insatisfacció, de la nostra infelicitat en els actes dels altres. Aquesta gent canvien totalment la perspectiva i diuen això és comunicació violenta, no? La tenim tan naturalitzada que ni ens en donem compte, però sempre ens han ensenyat així, no? Que la culpa és dels altres i nosaltres sempre som els bons. I fins i tot els delinqüents més delinqüents són els bons dins del rang dels delinqüents i per això a vegades fan coses d'aquestes perquè ells demostren que són els millors, no? Ja no dic els soldats i els militars. Bé, total, ells diuen no, quan alguna cosa t'afecta, sigui en positiu, sigui en negatiu, normalment ara ens preocuparem del negatiu, en comptes de jutjar, descriu el fet. Suposem que treballem tots a la mateixa empresa, no? I quedem que a les 9 comencem la feina. I hi ha algú de vosaltres, que ara no assenyalaré, que sempre des de fa uns quants dies arriba a 9:15. Clar, si tenim la reunió a les 9 per planificar la feina i un arriba a 9:15, sobretot si té una mica de càrrec, ens complica la vida a tots perquè ens fa anar malament, no? Llavors, normalment què fem? El tardon aquest dels nassos, però no li diem, ens ho callem. Quan hi ha una cosa que ens afecta i no diem res, què passa? Un dia explotes i l'engegues a passeig i llavors la relació ja està perduda, o bé tu en passes i et surt un dia algun creixement de cèl·lules innecessàries en algun lloc del món, en algun lloc del cos, m'enteneu, no? Bueno, això és vivència de cada dia, per això somrieu quasi tots, no? Perquè llavors ell diu, no, primer de tot descrivim el fet, sense jutjar. Això és molt difícil, Company, veig que els últims 3 dies, no sempre, sinó els últims 3 dies, has arribat a 9:15, que és diferent que has arribat un quart d'hora tard, m'enteneu? I llavors, no, clar, és molt interessant això. I llavors el següent pas és, això, què em fa sentir a mi? Em fa sentir ràbia, em fa sentir... A cadascú ens farà sentir una cosa diferent. Per exemple, si jo aquella persona me l'estimo i vull lligar, o ja me la tinc lligada, tindré un sentiment diferent que un altre que el que vol és ascendir i guardar-lo fora del camí, diguem, no? M'enteneu? I com això, 1000 coses. Però llavors, cada sentiment d'aquests ens hem de preguntar nosaltres, no amb ells, sinó nosaltres. Això que estic sentint, quina necessitat no satisfeta m'està reclamant? Llavors, aquí segur que tenen el llibre aquest de comunicació no violenta, després li demaneu, que és molt interessant. Què està demanant? Per exemple, tinc la necessitat de seguretat, perquè si la feina no va bé, ens podem plegar, tinc una criatura petita i no em puc permetre. Llavors, si jo això no ho faig conscient, estic carregant la meva ràbia, les meves pors sobre aquell pobre desgraciat que encara no li he preguntat per què arriba a 9:15. I l'última fase, per no allargar-me, és precisament fer una pregunta que l'altre pugui contestar, fer-li una demanda que l'altre pugui contestar. En aquest cas és molt senzill, escolta. Comencem. Els últims 3 dies has arribat a 9:15, ens pots explicar per què? Cony, és que la Renfe, que no ho sabeu, que la Renfe no funciona, que tens, o que els autobusos, o que no sé què. Quan s'arreglarà això? No ho sabem. Si comencéssim a 1:15 la reunió, sembla que podries arribar, bueno, si algun dia potser no, però en general sí, bueno, doncs acordem començar a 1:15, ens hem estalviat el jutjar, el marcar-lo amb la creueta, el tenir un... m'enteneu? És una cosa, s'ha de practicar molt, s'ha d'estudiar, hi ha de grups i coses així. Però això després, el Rosenberg ho aplicava precisament en comunitats israelianos-palestins, amb gent que havien tingut fills i pares i mares morts per l'altra banda, i els aplegava a tots i en parlaven així. Llavors, quan la gent són capaços de treure de sobre
els nostres sentiments i fem conscient la nostra necessitat i escoltem també l'altre els seus sentiments i necessitats, ja passem de convertir-lo en un adversari enemic que l'hem de batre perquè és el causant del nostre patiment, a veure'l una persona que té els seus condicionants com el tenim nosaltres, que podríem ser intercanviables. Jo quan vaig estar a la presó veia que els presos comuns odiaven els funcionaris i viceversa, en part perquè una part d'ells podien ser intercanviables, és a dir, per molt poques variants a la vida, un estava fent un rol i l'altre estava fent l'altre. Llavors, en molts conflictes ens pot passar això. No em vull allargar aquí, simplement sapigueu que explica molt bé en 2 pàgines això que jo m'he allargat una mica d'explicar. Com anem de temps? Sí? Com anem? Anem bé? Sí. Llavors, qui més, per exemple? Mira, m'ha sobtat molt que un tal Tamayo, que crec que és un advocat de, no estic segur, de Terrassa, n'hi ha un que es diu així dins d'Aturem les Guerres, però no sé si és aquest perquè el Juan José no em quadra molt, explica una història molt curiosa. L'article es diu Teologia... És teòleg. És teòleg, doncs no deu ser aquest, no, el de Terrassa. Juan José Tamayo, sí. Teologia palestina de l'alliberament contra el colonialisme i el genocidi. Ell parla de que hi ha un capellà evangèlic palestí, diguem, no? Però no tots els palestins són musulmans, m'enteneu, no? Com a tot arreu hi ha gent de tot. Doncs aquest senyor des de fa uns anys es va ordenar i tal, i ell manté una teologia de l'alliberament pro-palestina. I, per tant, aplicant el que ja sabem de la teologia de l'alliberament, que sempre has de partir del context en el qual tu et mous i no fer una teologia ahistòrica i territorial, doncs explica coses molt interessants. Mireu, diu teologia anticolonial, antiimperialista i no violenta. Palestins, tots són uns terroristes. Doncs mira, aquí hi ha aquest senyor que diu, es diu Naim Atik, sorgida del context de l'experiència d'opressió de Palestina per part d'Israel, d'alliberament perquè vol alliberar-se de les situacions de colonialisme i injustícia estructural que viuen els palestins, de la no violència activa en la defensa de la justícia i la pau, ecumènica, convoca tots els cristians i cristianes de Palestina, interreligiosa, reuneix creients de les 3 religions jueves, cristianes i musulmanes en el treball per la justícia i la pau, en un territori marcat precisament que tothom invoca el mateix Déu i en nom d'això la gent es mata. Basada en la Bíblia que assenyala un camí cap a la justícia i l'alliberament, com els profetes d'Israel desenmascara la injustícia. Té nassos això de fer servir la Bíblia jueva per precisament criticar l'ús que en fan els jueus d'això. I critica el sionisme cristià i de la teologia sobre la qual se sustenta el mal ús de la Bíblia per justificar la violència i el racisme. M'ha semblat molt interessant per la gent que es mou en aquest àmbit, de descobrir que hi ha aquesta visió que jo desconeixia totalment. Per això et dic que aquesta agenda són perles molt interessants que et tocaran més o menys, depenent de la teva experiència, del que t'interessa, però aquesta és molt potent, no? La Teresa Forcades, coneguda també, ens parla de la Dorothy Day. La Dorothy Day és una senyora nord-americana, periodista, anarquista i catòlica. Ei, bona aquesta, Periodista, anarquista i catòlica. Fins al punt que la van detenir 7 vegades, des dels 20 anys fins als 75 anys, 7 vegades al llarg de la seva vida, sempre per lluitar per drets de la població. La primera per demanar el dret de vot de les sufragistes, i ella no votava. Enteneu? És fantàstic això, no? O sigui, ella va aconseguir, donant suport als sufragistes, que les dones poguessin votar, però ella no va anar mai a votar. Bona, I diu ni que teòricament podria acceptar la doctrina catòlica de la guerra justa, perquè clar, en els anys aquells ser catòlic volia ser molt obeient. Es pregunta, pot existir una guerra justa? Pot existir la moralitat en l'ús de la bomba atòmica?
és presumpció pensar que tinc la capacitat d'utilitzar armes espirituals davant la tironia més monstruosa que el món hagi conegut per la bomba atòmica. Soc capaç de suportar el patiment, fins i tot el martiri? Es tracta de concebre, diu ella, el pacifisme com una resposta activa, compromesa i responsable que rebutja la lògica de la violència i s'hi confronta en el pla de l'acció amb la lògica oposada de l'amor. Mentre confiem en la força, només la que sigui superior, la més salvatge i brutal, serà la que guanya l'enemic. Encara que defensem una posició contrària a l'ús de la força, no condemnem els que han pres les armes i s'han involucrat en la guerra. Això també Gandhi ho deia així, no? Deia, més val la lluita armada contra la injustícia que no la passivitat i la covardia. Però afegia, que moltes vegades la gent talla la frase aquí, no? Però sempre és millor si has estat capaç d'organitzar la lluita no violenta perquè té tots els efectes positius que ja hem estat comentant, no? Diu, en quin període històric les guerres han complert la seva promesa de pau i justícia? Sempre tenim guerres per la pau i justícia i quantes més guerres hi ha no estem aconseguint el que teòricament ens busca, no? Bueno, aquest seria un altre tema molt interessant. L'Esteban Velázquez, que aquest també és un teòleg jesuïta, que també ha fet alguna vegada fam per Palestina i està molt actiu, diu algunes reflexions sobre el paper de les religions davant de les guerres i de la guerra justa. Llavors, només us destaco algunes de les coses que diu. No estem aconseguint fer l'esforç necessari perquè hi hagi un codi ètic universal, una aliança i una estratègia comunes de les tradicions religioses i espirituals. Segon, té especial referència als plantejaments religiosos davant la violència. Diu ni que Jesús era un pacifista radical que renuncià a la legítima defensa, no? Es va deixar, segons, es va deixar matar, diguem, no? Ara totes les nacions cristianes organitzen exèrcits per matar l'enemic i es diuen cristianes. Això m'al·lucina, no? En els noms dels déus i líders religiosos segueixen permetent de facto la violència bèl·lica directa o indirectament. Urgeix un pacte de les religions a favor de la no violència i contra la guerra, de tota guerra, aturem les guerres. Hi ha gent que es diu, no, per això ve tanta gent a les nostres concentracions, perquè la majoria de la gent, fins i tot molt propera en moltes coses, continua pensant que hi ha guerres justes i que la d'aquell poble o aquell que és oprimit i tal, no estem contra totes les guerres. Doncs ell insisteix que sí que cal, no? Diu particularment en el cas de l'islam i el cristianisme, ja que els seus temples i mesquites resen molt dels principals artífex de les guerres contemporànies. És molt bona. Diu, un pacte entre les religions en el tema de la guerra, que reculli almenys els següents punts. No anomenar Déu, cap Déu a favor de cap guerra, fins i tot la considerada ètica i políticament legítima. I a la inversa, tampoc l'anomenem a favor de postures com la meva contràries a la guerra. És a dir, deixem a Déu en pau i resolguem nosaltres els nostres problemes. Si algú aplica la teoria de la guerra justa, que l'apliqui amb rigor a totes les circumstàncies que reuneixen les mateixes condicions. No fem el tema de la doble moral o de doble vara de mesurar, no? O sigui, si han d'haver-hi guerres justes, llavors totes. Però si no, no em diguis que aquesta sí perquè és dels nostres i l'altra no perquè és dels altres, no? Si es creu en la necessitat d'alguna guerra justa, que s'esgotin primer totes les vies de diàleg prèvies i alternatives per buscar una solució justa. Avui m'estava llegint els acords de Minsk, Minsk I i Minsk II, no? Són els acords que es van fer el 2014-2015, després de la invasió de Crimea, per intentar arribar a un acord entre la OSCE, l'Organització de Seguretat Europea, en la qual també hi havia Rússia, i els països europeus, Estats Units i Rússia. I allà van acordar, escolta, alto el foc, desmilitaritzem la zona, aturem el tema de l'OTAN i donem veu en les zones prorusses amb un referèndum en condicions. Bueno, ja sabeu que el Johnson va dir ens ho carreguem això perquè no ens interessa, el que ens interessa és anar a la guerra. O sigui, és que tenim gent, jo dic,
amb comportament psicòpata o sociòpata, cadascú entendrà com voldrà. O sigui, gent que no té cap empatia amb la vida de la gent, de les seves poblacions que diuen representar i defensar. Simplement els interessa el poder, la geopolítica, els negocis que donen i l'hegemonia dels jefes de torn, que mentre estiguin als Estats Units tenim un problema, sobretot a Ucraïna i als palestins, i en aquests 30 i pico de conflictes que heu explicat en el manifest aquest, més els 100 i pico que són... Sí, tensions, sí, com els pisos aquí, sí, tensions, zones tensionades. Mentalitzar-nos que és possible un món sense exèrcits, o si més no, sense exèrcits nacionals de blocs o d'aliances. Ja veieu que es mesura, Ara, perquè pugui ser possible un món sense exèrcits, hem de tenir formes de defensa no violenta que, quan hi hagi algú que se salti les normes i vulgui atacar, no t'hagis de rendir, enteneu, no? I aquí és on hem incorporat el tema aquest de construir una alternativa. Diu el Fernando Cardenal, l'exministre d'aquella Nicaragua il·lusionant, diu l'autor, diu, el món està tan malament que és millor deixar el pessimisme per a temps millors. Bueno, ja veieu que té molt suc això, A veure, per on anem? No sé si veniu del món de les religions i de l'espiritualitat, però José María Vigil, que és l'impulsor d'això, junt amb el Casal d'Àliga, té un article molt interessant. Ell ja fa anys que treballa aquesta perspectiva, però està bé que ell sigui un més dels articles que fa, i diu una cosa molt interessant per aquells que us interessi això. Diu, fins ara hem parlat de religió, cada vegada menys, en alguns llocs, d'espiritualitat, no? I diu, què ens diu la ciència avui en dia? Que ja no hi ha humans i divins. Per tant, el teisme, una religió que relliga l'humà amb lo diví, això és difícil d'entendre avui en dia. Tampoc hi ha esperit i matèria, cos i esperit. Per tant, el concepte religió o el concepte esperit, o religiós o espiritual, ens queda curt, sobretot per les noves generacions o per aquells que els hi queda curt la seva experiència, que volia explicar-se dins d'aquest context i que cada vegada pot ser més difícil. Ell diu, què és allò que ens permetria parlar del que parlàvem abans utilitzant aquestes paraules i que sigui més coherent sense provocar aquests xocs, en alguns? Diu, la interioritat profunda, el més pregon de la nostra humanitat. I ell en diu, el més fonamental i específic de l'ésser humà és la seva autoconsciència. M'aturo aquí, perquè qui tingui interès s'ho llegeixi tot. Però perquè veieu que toca moltes tecles diferents i cadascú es pot inspirar en alguna de les coses. Els que estigueu en grups, perquè crec que la majoria de vosaltres esteu organitzats, no? A vegades pot ser bo, abans de començar una acció o d'una reunió, d'aquestes que a vegades es fan pesades i avorrides i això, doncs mira, per aquesta setmana portem llegit aquest article, no cal llegir-los tots, en trieu un, depenent del tipus de grup, us pot interessar, i comenceu el primer quart d'hora comentant què hem après, què ens ha suggerit, una mica això, lectura crítica, que al llarg de l'any ens alimenti no només de la nostra acció immediata, sinó també de coses així. És un suggeriment perquè cadascú se'l manegui com vulgui. Em vaig acabant. Un article molt interessant perquè qui vulgui entendre la no violència en la seva profunditat, l'Antoni Soler, que és aquest dels Amics de l'Art que l'Àngel Basto de tota la vida, que està president de Fundipau, Fundació per la Pau, aquest és dels pocs articles de 4 pàgines que parla sobre la no violència, orígens i fonaments. I és molt interessant perquè ens dona no només els orígens de la gent que ha anat creant en els últims segles i anys la base i la teoria, sinó també els fonaments,
I ell diu la veritat és un dels fonaments, la justícia és un altre i el respecte a tots els éssers humans sempre. I per tant, el que deia abans, rebuig de la passivitat i rebuig de la violència, i els mitjans i finalitats han de ser coherents, allò de la llavor i del fruit. I s'inspira molt amb Gandhi, però ho fa amb un llenguatge molt proper d'ara, que pot ajudar molt així. Diu, fa més soroll un arbre que cau que un bosc que creix, i sempre donem més relleu a les excepcions violentes que a la quotidianitat creativa de milions de persones que fan bé la seva feina i fan possible la vida. Llavors també hem de veure molt sempre de no caure en això de la ecoansietat, no només dels joves, sinó dels jubilats, de dir això no va bé, no va en el futur. Si no hi hagués amor, respecte mínim, ja no existiríem. Això que diuen que la humanitat funciona per la competitivitat i per la competència, una part sí, però sense cooperació, què quedaria? El que passa és que normalment l'exercim en el nostre entorn proper, en els nostres familiars, amics i això. L'altre ja no m'ocupa, i si a l'altre li posem etiqueta d'enemic, que es foti, no? Però l'experiència d'estimació, de respecte, d'amor, de vincle, això la tenim tots, perquè si no, no existiríem, o sigui, ens suïcidaríem o ens malviuríem tirats al carrer, que és el que li passa també a una part de la gent. Vaig acabant perquè així pugueu formular els vostres suggeriments, preguntes i crítiques, perquè el que dic jo no us heu de creure, simplement intento reflexar el que diu aquí. Hi ha un noi jove de Menorca, que precisament ara, demà passat, anem allà a fer una taula rodona amb el exministre Moratinos, Afers Estrangers, i amb l'excap d'Estat Major de l'Exèrcit de Terra, Luis Alejandre, que és menorquí, que ens havíem conegut per del castell de Figueres i tot això. Una gent de Menorca, arran de lo d'Aturem les Guerres, han muntat aquesta taula rodona sota el títol suggeridor de Som en una nova guerra mundial. Llavors, m'ho estic preparant. Llavors, aquest noi viu a Menorca, i llavors ell diu que hem normalitzat massa la violència en tots els àmbits. En el joc, en els videojocs, en les pel·lícules, o sigui, forma part del panorama normal que, o sigui, a l'escola t'ensenyen. No et barallis amb el company, han de fer mediació, i han de fer no sé què, i en el pati no sé què, i la resta és que els adults i tothom, en el futbol, a tot arreu, o sigui, el propi, i el que allò es valora és que la gent sigui brutal, ja no dic en les relacions entre home i dona, amb tota la violència i els assassinats que hi ha, no? Llavors diu, el primer és que hem d'entendre d'on sorgeix aquesta violència que hem normalitzat i la principal falta és la falta de consciència. Mira, allò de l'autoconsciència que deia ell, la falta de consciència que s'origina per diversos factors derivats de l'entorn, i, per tant, la manca d'educació de recursos socials necessaris per desenvolupar un esperit crític, que l'autoconsciència no és que jo sóc el centre del món, sinó que jo sóc una part d'un món en el qual formem part del teixit de la vida, i que si jo faig mal a mi o faig mal a un altre, ens estem fent mal a tots, no? M'ha semblat molt interessant aquesta també aproximació d'un estudiant universitari, i diu que cal promoure models positius i, per altra banda, els mitjans de comunicació han de deixar de ser aquesta promotora de notícies desgraciades. Ho sabem, no? La majoria de les accions que fem als nostres moviments no surten mai, no? No són notícia. I portem 2 anys, cada setmana, cada dia, allà a 20 llocs. El Telenotícies Comarques, per dir una cosa suau, no? Mira que surten de coses, de casos i de tot. No podíem haver sortit de tant en quant als de Tarragona, als de Girona, entenent, perquè surten coses que estan molt bé, no? Perquè són més aviat en positiu. Silenci absolut. Ja ho va dir el delegado de Defensa a Barcelona, i acabo aquí, va dir, us voy a denunciar, perquè sabeu que ocupem allà, ens treuen els Mossos i tot això. Diu, bueno, no, ja no saldrà ninguna foto més en els periòdicos. Això ja fa 1 any i mig, O sigui que alguna influència deuen tenir. Escolteu, jo crec que amb això teniu una visió de conjunt, per poder pouar sobre el tema, i no sé, alguna cosa que us hagi sobtat, o dubtes, o suggeriments, o aportacions que vulgueu fer, doncs
no us oblideu de passar per caixa i emportar-vos l'agenda, que és l'objectiu fonamental d'avui. Endavant. Fàcil i ràpid. Sí, el que és dramàtic, ho heu dit molt bé en el manifest, no? És que després de la brutalitat de la Primera i de la Segona Guerra, que no són mundials, però van abastar molt, però bàsicament sempre hi ha uns mapes interactius que surt des de fa 4.000 anys les guerres que s'han pogut documentar i, escolta, Mediterrani, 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 Mediterrani i els seus derivats, Vull dir, bueno, després Àsia, òbviament, s'ha anat escampant, però vull dir, el nucli de l'assumpte som els nostres som els supervivents dels nostres avantpassats que han estat uns assassins, perquè si no nosaltres no hi seríem. Bueno, clar, aquesta gent queden tan impactats pel fracàs de la Societat de Nacions de la Primera Guerra Mundial que diuen hem de fer alguna cosa. I clar, tota la Carta de Nacions Unides, no només la Declaració dels Drets Humans, sinó el conjunt de totes les institucions que s'han anat formant i després els drets els crims de guerra, la Declaració dels Acords de Ginebra, tot això, era un intent de dir mai més tornem a les atrocitats que hem viscut. I això no ha anat gaire bé, perquè la Guerra Freda, hi ha qui diu que assistem a la Tercera Guerra Mundial, hi ha qui diu que la Guerra Freda ha estat una guerra mundial, perquè en aquest cas sí que l'hem desplaçat a fora d'Europa. Alguns d'aquests conflictes no visibles són fruit de la descolonització de tiralínies i dels intents de mantenir un imperialisme neocolonial que aprofita els recursos i li importa res la gent que viu arreu del món, totes aquestes coses que ja sabem. Però clar, el tema de l'acció de l'Estat d'Israel contra Gaza es carrega absolutament tot. O sigui, si abans ja es podien discutir moltes coses, en aquest cas ja s'ha acabat. O sigui, jo sóc habitant de qualsevol altre país que no siguem els que estem per aquí i no em crec ni la comunitat internacional, ni Nacions Unides, ni el Consell de Seguretat, ni els drets humans, ni res de res. Perquè aquesta doble moral funciona clarament com un neocolonialisme brutal que funciona. Llavors, el que diu aquest Esteban és ens caldria un codi ètic universal. O sigui, la Declaració de Drets Humans té dues bandes, no? Una banda que recull ja la Carta de la Revolució Francesa, no? Amb totes les seves derivades, amb una inspiració humanista i més o menys cristiana de tot això, però molt centrat en el liberalisme, és a dir, l'individu és el que compta i allà no hi ha res. Durant tots aquests anys s'ha fet la Carta dels Drets dels pobles indígenes, el dret de la natura, el dret de la terra, s'ha anat incorporant molts altres drets que en diuen de segona, tercera, quarta generació, perquè ja s'ha vist que només els drets econòmics i socials, és a dir, però clar, quan després les constitucions recullen això o els països firmen aquests pactes de tots aquests drets i la gent continua sense feina, amb un treball indigne, treballant sense poder arribar a final de mes, amb pobresa, sense habitatge, sense una sanitat que és la millor del món i et fan esperar un any i mig per, m'enteneu, no? O una educació que és la millor de no sé què. O sigui, comencem a estar farts. I si nosaltres estem farts aquí vivint normalment en una situació molt millor que molta gent del món, l'altra gent del món que està ofegada, però escolta, dius que aneu a tots a passeig. I per tant, és més fàcil que això d'una nova guerra està en marxa i ja hi som i escalarà. I mira, l'Eudald Carbonell, que també deu haver aquí l'últim llibre aquest, des de la caverna fins al no sé què, ell diu que hi haurà una guerra nuclear, moriran 2.000 milions de persones, aprendrem això i a partir d'aquí desenvoluparem unes noves espècies híbrides, mig d'intel·ligència artificial, és igual, cadascú li posa. Però ell ja ens prepara a entendre que la guerra nuclear és inevitable i que la destrucció de les condicions de vida faran molt difícil el reprendre. Això ho podem entendre com un crit d'alarma per espavilar-nos o ho podem entendre com una nova normalització d'allò que ens sembla inevitable, que dius només després de les grans catàstrofes la gent és capaç de tornar a posar seny a les coses. A més que, clar,
els acords de Nacions Unides van tenir el pecat del dret a veto del Consell de Seguretat. I a partir d'aquí s'ha fet malbé tot. Un pecat original. Perquè, clar, és un pecat original, perquè en aquell moment hi havia 36 països o 38, que són, al mateix moment que començava el procés de descolonització, al mateix moment es crea l'estat colonial d'Israel, que té nassos, això, al mateix moment. I, com hem vist per articles recents del Huffington Post i això, comprant, o sigui, hi va haver una pressió del lobby sionista per aconseguir que s'aprovés allò, sempre amb el tema de l'Holocaust, que mai més havia de passar i tal. Però fins i tot el Pentàgon i la CIA estaven en contra de la creació de l'estat d'Israel perquè passaria el que està passant, el que ha passat durant tots aquests anys. Però al president li va interessar, com tots els presidents no guanyen si no tenen el lobby sionista al darrere, i va decidir prendre una cosa totalment fora de... Bueno, els hi ha anat molt bé, tenen un portaavions a la Mediterrània que controla... Era el moment en què començava a veure que el petroli, Lawrence d'Aràbia i companyia, el petroli allà començava a brollar, però escolta, col·loquem allà uns en contra dels bàrbars dels islamistes, que en aquell moment ni ho deien així, no? És complicat. Ara, ahir va haver-hi un acte a Barcelona que es deia Nacions Desunides, posava Desunides, precisament quines propostes hi ha per intentar renovar. I pel que hem arribat està complicat, Clar, o sigui, l'Assemblea General pren decisions molt importants, tant en el cas de la guerra a Ucraïna com en el cas del canvi climàtic, com en el cas d'Israel i Palestina, però el Consell de Seguretat, si no veta un, veta l'altre, perquè la divisió en blocs continua i s'està augmentant ara molt més. Quina és la diferència? Que ara un dels blocs ja té els BRICS, i els BRICS van creixent i ja és un percentatge de la població mundial molt més gran que no representa Occident. Però, en canvi, a nivell d'armament, ja ho sabeu, no? 2,4 bilions en armament aquest últim any, dels quals quasi el 50% correspon a la OTAN. I, en canvi, com a població no som res. I als Estats Units pujarà als 800.000 milions i la Xina continua amb 200.000 milions i Rússia està en tercer lloc de despesa militar. Mira, avui he preguntat a la intel·ligència artificial, al xat GPT, per preparar aquesta xerrada, perquè així no em discutiran de la font, no? I escolta, ho explica molt bé, Dic, quantes bases militars hi ha en el món i qui les té? 700 bases són d'Estats Units i la OTAN que envolten Rússia i Xina. Rússia i Xina tenen 10 bases militars que no envolten res. Uns gasten 1,5 bilió, la OTAN en conjunt, en armament, i els altres, entre Rússia i Xina, no arriben a mig bilió. Escolta, qui és l'agressor? Qui és el perill? Quina és l'amenaça? Qui és el que es vol expandir al món? No, ja està, són preguntes. Estic d'acord amb tu que caldria. El tema és com generem una energia... Sí, però clar, aquesta actualització significa un canvi d'hegemonies. O sigui, el món, per què es fa el 48 això? Perquè hi ha hagut uns vencedors i els vencedors imposen unes regles de joc noves, molt occidentals, però les imposen. Però clar, la majoria de la població mundial, què li interessa? Menjar cada dia, tenir un habitatge i que els seus fills progressin una mica més que ells. Si després hi ha eleccions lliures o si hi ha no sé què... O sigui, semblaria que amb una sèrie de condicions que recullen els drets humans, les condicions de vida de la gent millorarien. I en principi hauria de ser així i ha estat així en molts llocs, però no sempre. I després et trobes en països en què les condicions democràtiques no són molt altes, però han passat d'un 80% de pobresa a un 20%. I nosaltres ens hi estem acostant, enteneu? Vull dir, tenim tota la democràcia del món, resulta que no som capaços d'aturar les oligarquies que remenen i acumulen tots els... Jo no en dic beneficis, perquè són maleficis, no? Tots els guanys i lucres haguts i per haver, i al final la distinció entre tenir un marc democràtic o no, home, clar, en algun lloc et poden torturar i et poden matar impunement, però en un altre lloc desapareixes en la vida civil perquè et fan un boicot absolut i és com si no existeixis. Cadascú valorarà
Jo no estic desmereixent les condicions que vivim, però no fos cas que sigui un carmelet que ens té enganyats davant d'un autoritarisme democràtic i que fa que no ens fem solidaris d'aquells que pateixen unes condicions molt dràstiques perquè, clar, són dictadures, no? Llavors, mentre no matem els dictadors, aquesta gent no podrem viure bé. Bueno, parlem-ne, Està la cosa fotuda, No perdem esperança. Només un incís, d'allà. El fet que en diferents moments històrics hi ha hagut també aquest desgavell, diguem-lo, no ho sé, si la paraula és aquesta, però és igual. O sigui, i d'alguna manera de dalt a baix se n'ha sortit, no hi ha, potser soc molt idealista, de pensar que hi ha un punt en què el mateix fet tan greu pot portar a uns canvis que tardaran més o menys, però que no sé, parlàvem d'Estats Units que té tantes bases i tal, no és que aspiri que ni que Rússia i Xina, no ho sé, els BRICS estan prenent consciència d'aquesta situació. I també un altre factor, que em sembla que és molt important, és la quantitat de milions de persones que s'afegeixen cada any, cada any i cada moment. O sigui, ara no et recordo la fita exacta, però cada segon no sé quants humans estan així. Però aquest canvi tal també es mostra que quan aquestes persones canvien o van a un altre país, diguem-ne, més civilitzat, per dir alguna cosa més modern, es va disminuint també aquest percentatge de natalitat, oi? No sé, vull dir que hi ha uns canvis que potser som incapaços de preveure. Sí, estic totalment d'acord. O sigui, a la vida hi ha sorpreses, hi ha atzars que donen resposta a necessitats a vegades ni tan sols formulades, no? Però també en els cicles de la vida hi ha moments catastròfics i que només aprenem a base de... O sigui, cada generació... Jo em pregunto, per què som tanta gent ja d'una certa edat que estem participant en aquestes coses? La majoria de les xerrades que jo vaig som així. Jo crec que els nostres pares i els nostres avis han viscut la guerra. Ens l'han explicat o no, tot això ja sabem que s'ha mantingut sempre així, no? Els nostres fills i els nostres nets ja només han vist pel·lícules, saps? Llavors, no sé fins a quin punt l'experiència directa que dura una o dues generacions del que significa de la catàstrofe absoluta, global, integral del que és una guerra, ens immunitza durant un temps. Però després, clar, construïm unes societats de benestar que la gent que arriba allà ni es pot arribar a imaginar què era la mili, no saben ni el que és, ni molt menys el que va molt bé aquest reportatge, diguem, no? Perquè ara que comencen a dir que s'haurà d'estendre a tot arreu, almenys el personal... Mira, hem estat repartint uns fulls en el saló de l'ensenyament aquest allà a Montjuïc, a Barcelona, uns fulls que hi havia la von der Leyen, vestida amb el barret nord-americà aquest de Allista't, no? En aquest cas deia, una frase que ella deia, encara no, però és molt probable que ens preparem per la guerra, no? Això ja fa un any i mig. En vam repartir 500. Hi havia tots els nois i noies que van a aquests salons per a veure quins estudis faran, una cua allà, els anaven donant a tots ells. Una noia d'origen africà va ser l'única que va dir, caram, potser hauríem de mirar les notícies. Tu pots viure en una família que ha estat molt influent o molt rica o molt terratinent o molt culta o molt no sé què, i per circumstàncies de la vida, tu ets una o dues generacions al darrere, i allò que tu havies pensat que era el món, veus que allò s'acaba, perquè els seus hereus, perquè s'han arruïnat, la fàbrica de no sé què, tot això passa, no? Doncs igual que passa en les famílies, passa també en les societats. El meu avi, un dels meus avis, que jo no vaig conèixer, tenia unes propietats a terres a Vilobí, del Penedès, no? I ell se n'anava al casino a jugar.
es va polir tot, es va vendre totes les terres, però se les jugava allà, es va quedar sense res. Això se'n diu hereu escampa, oi que us sona això? Ara ningú sap què vol dir, però nosaltres sabem. Doncs va anar d'haver de treballar de vigilant d'una fàbrica a Barcelona, ja està, molt bé. Això que passa en algunes famílies, o en moltes famílies, també ens passa com a societat. Com a societat nosaltres som uns hereus escampa, és a dir, vivim del patrimoni. Una cosa és viure del teu treball o inclús del treball dels altres, però treballant i produint alguna cosa. Quan tu vius només de polir-te el patrimoni, la comptabilitat hauria de considerar que això no és riquesa, això és empobriment, i la comptabilitat nacional no ho contempla com a tal. El patrimoni és el patrimoni i no anem restant cada any. Quants rius hem malmès, quants boscos hem tallat, quanta gent està malalta per viure en ciutats, per l'aire, o sigui, totes aquestes coses no les descomptem. Tots els accidents no es comptem, o sigui, això de que el PIB és un engany, el Producte Interior Brut és un engany, clar, perquè suma els costos de desgràcies. La sanitat, o sigui, com allò que deien dels xinesos, hauríem de pagar a la sanitat per mantenir-nos sants, no pagar per quan estiguem malalts. I llavors tindríem uns metges que cuidarien de la nostra salut, no de la nostra malaltia, enteneu? Acabo perquè crec que no ens podem allargar molt més, amb una cosa que em va agradar molt l'altre dia, que no sabia. Francesc d'Assís, anomenat Sant Francesc, va davant del seu pare, amb el bisbe al costat, o el papa, no sé qui era, i diu, renuncio a totes les meves propietats i a tot, i quasi es queda allà quasi nu i tot això, no? I li pregunta al bisbe o al papa, diu, escolta, i per què no hi hauria una altra manera de fer les coses? Diu, mira, mentre tingui propietats, hauré de tenir una llança per defensar-les. Ho deixem aquí? Moltes gràcies.